Ahir es presentava al Teatre Echegaray la quinta temporada de la seva orquestra Resident, una agrupació que va començar fa més d'una dècada com a orquestra de càmera formant a xiquets. I ha anat evolucionant fins al que és avui, no? Que podem estar orgullosos que tenim a la ciutat d'Ontinyent i a la comarca una orquestra sinfònica. No? La temporada comptarà amb músics de renom nacional i internacional, com ara la cantaora Isabel Julbe, el consagrat director i compositor José Rafael Pascual Vilaplana, el violoncel·lista i director francès Xavier Gagnepé, que ha actuat en formacions de gran prestigi de l'escena europea, com ara la London Symphony Orchestra o solistes de Moscou, entre altres. A més, també comptarà amb la mezzosoprano Negar Mehabaran, la soprano Francesca Calero, el tenor Ariel Hernández i el baríton baix Manuel Torrado, tots ells del Cor Nacional d'Espanya. Al llarg dels 5 concerts de la temporada, l'orquestra protagonitzarà un programa que inclou obres d'elevada dificultat, com ara la Quinta Sinfonia de Tchaikovsky, El amor brujo de Manuel Falla, Concert per a violoncel i orquestra de Bach o la Quinta Sinfonia de Beethoven. Va ser una temporada on el nivell de l'orquestra va pujar per les obres a interpretar, obres de grans sales de concert. No? La temporada començarà amb un concert de bandes sonores en el que s'escoltaran peces com ara Jurassic Park, Gladiator, Pirates del Caribe, Star Wars o Cinema Paradiso. Continuarà amb un concert commemoratiu del 350 aniversari de l'ermita de Sant Esteve. Hem intentat fer un repertori per a tot el públic que inclogui música molt coneguda i que inclogui també reptes musicals per als intèrprets. A més, per commemorar el 225 aniversari del naixement de Josep Melchor Gomis, el quart concert estarà dedicat al músic més internacional d'Ontinyent. L'Orquestra Sinfònica Caixa Ontinyent té previst destinar 58.500 euros en beques per als seus 64 músics. Enguany s'han ofertat 33 places vacants amb beques. L'orquestra està formada per músics d'Ontinyent i la comarca i tinc que dir que enguany és la primera vegada que hem convocat una convocatòria de places per a cobrir vacants i s'han quedat, la veritat, encantats perquè han sigut més de 90 les sol·licituds. Per una banda s'aposta per continuar formant, especialment en una part, diguem, de la música en la qual esta ciutat no tenia una excessiva oferta, com és el cas d'una orquestra, però per altra banda també s'aposta perquè aquesta tasca de formació tinga una reversió a la societat ontinyentina i a la societat de la Vall d'Albaida. Esta temporada inclou 5 programes, dels quals sols 4 formen part de l'abonament, que té un preu total de 45 euros. El segon concert, organitzat per l'Associació de Llumeners de Sant Esteve, tindrà un preu de 10 euros. A més, es consolida la butaca jove amb un preu unitari per concert de 7 euros, en lloc de 13, que costarà per al públic general. Per a Ontinyent és un luxe realment poder gaudir de l'Orquestra Sinfònica Caixa Ontinyent en esta quinta temporada. Com bé s'ha dit, és un programa que és molt complet. El renovament dels abonaments podrà fer-se del 29 de febrer al 3 de març en l'Escola de Música Ad Libitum i els nous abonaments el 8 de març.